Dels republicans tenim informació, però tenim molta informació del moment d'ocupació alemana. I aquesta gent tenien les ordres de no molestar, diguéssim, a la població, perquè, evidentment, la presència dels alemans no és que a la majoria de famílies fes molta gràcia, però la gent mos sabem adaptar a les circumstàncies per temes de supervivència. La voluntat de construir el camp d'aviació va ser el primer impacte gran a nivell col·lectiu, després, evidentment, dels jovens que anaven marxant a la guerra. Tenim gravacions de testimonis i hi havia un en concret que deia: guanyava més jo portant aigua als soldats en Pobals que no mon pare treballant tot el dia. O les noies del poble que venien a l'aeròdrom a cuinar, a netejar, i d'esta manera se guanyaven la vida. O l'exèrcit aeri que hi havia aquí tenia una banda de música i en diumenge feien cine a la Sénia, tocava la banda, tenien un dentista i una vegada o dos a la setmana lo destinaven a la gent del poble i els ho feien debades.